Con mi socia, con Mar Rodrigo, el crack de las fallas, lo sabe todo, lo tiene todo estudiado, o sea, son increíbles. Pues ahí estarán desfilant en esa comissió de Sant Ignacio de Loyola. I va molt fluid, de fet no hi ha separació pràcticament entre files. Jo crec que també el temps, tal com està, pues jo crec que també està col·laborant en que la gent pues, aprete més el pas, no? per a que ningú esbañe, ¿no? Esbañe, pero bueno. Sí, que verdaderamente se gana tiempo con toda la forma esta de desfilar en familia. Sí, sí, porque antes, claro, solamente eran de 5 y ahora si en una fila van 3 parejas ya son 6 personas, ja adelantas. Si van familias siempre van No, i els xiquets, jo crec que també, si els xiquets van en família van més... és més fluid també, perquè abans quan portaves una fila de xiquets, pues els xiquets van més espai. Entonces portar els pares i els iaios mateixa que portem els xiquets, jo crec que li dona també més fluidesa al desfile. Falla Plaza Rojas Clemente, altra de les comissions que estan ara mateix vivint el moment estel·lar de l'ofrena, la entrada a esta plaça de la Mare de Déu, que està plena de gom a gom, amb molts turistes i per descomptat ciutadans de València que no es volen perdre este gran moment de les falles, este segon dia d'ofrena i que estem oferint en directe en el Levante Televisió i en la nostra web levantetv.es. I per cert, demà mascletà com cada dia des de la plaça de l'Ajuntament a càrrec de Pirotècnia Europla, aquesta última mascletà de les 20 que s'han viscut enguany, perquè recordem que des del dia 29 de març, any bisiest enguany, estem vivint mascletades. Patricia Ramírez en la plaça, ja es l'escolte per ahí, a veure si es pot escoltar, perquè me consta que té ja protagonista en la plaça, a peu de plaça, molt pròxima a aquesta estructura de flors de la Mare de Déu. Endavant, Patri. Efectivament, així estem amb tota una família sencera, perquè han vingut mare, pare i filla, són de la falla. Espera que m'ho van a dir, perquè m'ho acaben de dir, però és molt llarga i millor que ho diguen ells. Gallano Lluc, doctor Marco Menenciano. Exacte, Gallano, jo t'he dit que era llarga i no m'ha enganyat. Però bueno, a banda de tot allò i de lo plantats i lo guapos que estan, damunt de tot, és que este senyor que tinc així davant és el fotògraf oficial de Junta Central Fallera. Conta'ns, com estàs vivint aquestes falles des del teu objectiu, i perquè estàs tots els dies amb les falleres majors, amb les seues cors d'honor. Què és el que descriuen ellas enguany a través del objectiu? Pues para ellas es un año bastante especial y sobre todo un año que no se vuelve a repetir, y eso es lo que nosotros intentamos plasmar, ver ese año que para ellas ha sido tan especial. Y nosotros como falleros pues estamos encantados de hacerlo y dedicarle tanto tiempo a ellas. Perquè a més no hi ha res més bonico, suposo jo també, a banda de ser faller, de ser valencià i de passar tots els anys per així, tindre l'honor de passar per la Mare de Déu, és de dedicar-vos, en este cas, en el sector laboral, al que més mos agrada, ¿no? Que és la festa. Sí, la verdad es que tengo la gran suerte de poder trabajar en lo que me gusta, que es la fotografía, y además en otra pasión que es ser fallero. Entonces la unión es perfecta.